grande. Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, benvinguts un dia més a la barra lliure d'opinió oberta, en este cas, en esta ocasió, per el bàsquet. Saben, ho hem contat durant tota la setmana, el primer Unix pel Bàsquet Gandia va ser campió del grup B de la Lliga EVA este passat dissabte, ja de forma oficial i matemàtica, encara que, evidentment, portàvem comptant-ho fa setmanes. I avui volem obrir la barra d'opinió amb els... Bueno, anava a dir experts, no és el cas, amb els seguidors, aficionats, o digueu-li com vulguin, de l'Units pel Bàsquet Gandia, que venen setmana rere setmana per a parlar precisament d'això, de bàsquet. Comencem, com sempre, amb Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Seguim amb Adrià Camarena. Molt bona vesprada. És com s'hagi despreciat-vos, però... Fantàstic. Bona vesprada, igualment. Fantàstic. Molt bona vesprada, Adrià Camarena i Albert Alandete. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Gràcies. Una vegada més per convidar-nos a esta tertúlia en què només se parla d'esport. Molt bé, molt bé, molt bé, efectivament. I això és el gran objectiu. Bueno, estem contents, no? Estem feliços, som campions de grup. No s'ha aconseguit encara res, ara parlarem d'això, perquè Salva Gomar va voler deixar claríssim que no s'ha aconseguit res. O sigui, no hi ha que llançar les campanes al vuelo, però estem contents, no? Contents per? Per ser campions de grup. I està Roncero. No, sí, està clar que contents han d'estar, però bueno, encara queda molt, molt i molt per aconseguir allò que el club vol, no? Encara... massa celebració encara. Home, anem a veure, han fet el 50%, han fet el 50% del que necessitem per pujar. Ja tenim el primer 50% i anem a pel segon. Ja està, passet a passet. Estem fent el que... Tenia que fer. Claro, si no fem això, no podem pujar. Una Izamorra no té carrers en Gandia per reparar de res. Perquè nosaltres no estàs vistos. No està, no, avui no. Un 25%, crec que han fet. Escolta, que són canvis de grup. Ja, però encara falta la final de les dues conferències, la conferència sencera. Correcte. Que si no guanyes també... Bueno, classificat estàs. Sí, bueno, això sí. Hem vingut molt negatius. Ja, no, va dir. Hem vingut molt negatius. Jo venia a la mar de content i m'esteu afonant en la misèria. No, és que no, perquè no es confien, perquè no se'n vinguin amunt, els xicons. I entonces, hem de donar-nos un poquet de canya. Venim molt exigents. Som un sector periodístic dur i és el que hi ha. Home, exigents, exigents, de normal en el pavió tampoc és que siga una barbaritat. Bueno. Home, estem... Bueno, vas parlar del partit, però podríem parlar de l'afició també i de l'últim partit, que això és un tema. Evidentment anem a parlar del tema. Jo primer vull parlar del partit. Sí, sí, està clar. Ostres, 89-50, front a un Benidorm que venia d'anotar 90 i pico punts en el partit anterior, el deixes en 50, jo crec que també estava desubicat perquè no s'esperava, a lo millor eixes prop de 1.200 persones que van a veure en el pavelló, però en quant al partit jo crec que no n'hi ha peros, no? No, realment en quant a anotació, defensa, sobretot defensa, deixar el Benidorm en 50 punts. Espera, que Berna segur que té un pero ara. No, sí, segur. No, no, molt bon partit de l'equip, molt bon partit. M'esperava alguna cosa més de Showtime, no va ni a obre molt, però bueno, està bé, està bé. Ja conforme anava el partit, més 30, més 40, quasi, i dic, algo faran així avui. Però no, va estar bé, van estar serios. Aquests tenien Ballesta, el número 5, crec que era, molt bon jugador. Un poc així xulet, però bon jugador. Se'n va eixir... No va ser el 5. Se'n va eixir del partit ràpid. Jo el vaig treure un poc, eh? Em va mirar. El van treure entre tots un poquet. Em va mirar i d'això volia parlar, perquè es veu que hi ha hagut ahir algun tuit, eh? Ah, no, sí, de... Un jugador, un jugador. No, no, és el pare. És el pare de Sergio Jimena. Crec que és el pare, no estic segur, més que res perquè es diu exactament igual. Sergio Jimena, crec recordar, que ha parlat... Puc donar-li un missatge, senyor Sergio? No, no, Déu. És que li vull donar un missatge, senyor. Bueno, però espera, anem a posar un poc en context a la gent. Un segon, ara el dius. És que a través de Twitter s'ha posat que s'hauria de fer més control de l'entrada de begudes espirituoses en recintes esportius. Anem a dir-ho així, no? Cervesa, joder, que estic enclavant gin tònics, vols dir? No, és que estic fent botellón, emis del... Cert, és que n'hi havia cerveses en la grada. Això jo crec que ningú pot... En goteig de cartó, que és el que se permetís. De plàstic, per ser exactes. I ell diu que enhorabona per la classificació, molt merescuda, però que haurien de vigilar això. Ara és tu moment. Senyor Sergio, se lo explico. És de Benidorm, així que el meu valencià l'entén. No, sí, bueno, hi hauria que veure això.
Ya que tindre en compte, ya que tindre en compte que per aquestes persones que són pares, jo no soc el meu cas ni el de Berna tampoc, però hi ha persones que va al bàsquet en els xiquets i s'ha convertit en la seva única via d'escape al llarg de la setmana. Entonces, per favor, tinga un poc de compassió en aquests pares i en aquests que, bueno, al final... Jo pense que... I mares també. Mares, paritat sempre. Que també ves darrere d'elles. Així és, però... Però al final jo penso que és normal. Jo entenc que a Benidorm hi ha una mitja de 45, bueno, a mi no m'ha passat, persones en grada en cada cap de setmana i lo del dissabte els va descol·locar de mala manera. Jo penso que mire su ombligo primero y luego que mire la casa desde mes. Yo pensé que nosaltres des de la penya i això... jo vaig dir una cosa, jo des de la penya, i sempre ho han dit l'altra vegada que vam estar així, mai hem tolerat una falta de respecte, mai, a cap jugador, a cap familiar, a l'àrbit, mal. Falta de respecte. Dir-li a uno que és un poc pelat o que és un... Que és calvo, que el pantaló li apreta, no és falta de respecte. O que és malo, o que és un poc burro. A veure, en totes les pitjors coses han vist. Tirem d'ironia. Jo puc dir, respecte a això, l'altre dia, en algunes jugades que va fer Ballesta, el número 5 d'ell, que anàvem perdent de 30 i anava com si volguera pegar-se en tot el món, jo li vaig dir un qualificatiu, li vaig dir tontito. I sí que és de veres que des de darrere em van dir, això no ho digues. No te passes. I que vinguera un membre de l'UPV a dir-nos que... Com ha dit? L'UPV, en tot cas. L'UPV és la velocitat. Que ja fa temps que no la xafes. Correcte. La xafava poc. De l'UPV que vinga a dir-nos. Com a dir? Que los estamos... Que estaven faltant-nos el respecte. Quina pell més fina tenen en Benidorm. Una pell fina en Benidorm. Jo crec que sí, dir-los que... Altres jugadors van dir que ole, afició, ole, pavelló, i ole, que ja voldrien més de 4 equipos de la categoria, més de 4 no. I de superior. I d'inclús de... Exacte. De l'Ep Plata. Exacte, inclús de l'Ep Plata, tindre l'afició que tenim nosaltres, sobretot l'afició que vam tindre el passat dissabte. Sí, perquè d'això ara parlarem també, que jo tinc ahí un palito que daros. I nosaltres direm que va estar Ripoll. No, Ripoll no té la culpa. No té la culpa perquè aquell dia, possiblement, ni Ripoll ni ningú altre. El dia del putxero de Mosquit no n'hi havia ni un membre de la penya del Bigotet mirant el partit, llevat d'Alberto Landete. I en la segona part, Berna. Segon quart. I Jaume també va vindre, però sí. I eixe dia mos vam enfadar molt. I jo tenia ganes de que arribara este programa, però a dir-vos això. Jo tinc que dir que menys mal que no vaig estar al partit. Què va passar aquest dia? Perquè esteu soles. A mi, jo ja vaig dir en l'anterior programa que vaig estar així, que a mi les falles, la veritat és que me... Que no t'agraden. Que no t'agraden. Entonces, vaig seguir la mateixa rutina de sempre, però bueno, era d'esperar, no? Que en una ciutat com Gandia, en 20 falles... Tot el Jorge Juan... Puchero del Mosquit, al baix de la falla vindrà per la nit... Claro. La culpa del Mosquit. 30 nivells sempre del Mosquit, Entonces, aleshores, era complicat. Marc, però escolta'm, Marc, tu de la madura, no? Tu també estaves. Jo estava. Estava sentat al meu costat. Però jo vaig estar treballant allí, eh? Sí. Vas complir. Bueno, va, llevat tonteria. No, l'afició, 1.200 persones, ojito, eh? Sí, va estar guai. Contra el Salou, primer partit, 1.250. Això, irte. Segon punt que vull recalcar. Ja estem. És que no pot ser, és que... La penya Bigotet... Sí. No, Marc, és que és així, no podem arribar a la grada i que s'enfaden perquè toca el bombo. Perquè és que la gent, hi havia gent que no havia estat mai al nostre costat. Jo des d'ací demane, Mònica, si m'estàs veient, per favor. Que està. Home, clar, per supost que m'està veient. Fiel seguidora d'aquest programa, eh? I si no em faré arribar a ella, no pateixis, que ho tinc molt fàcil. Un espai reservat, o és molt demanar? Home, però ja el teniu, no? El problema que va haver... Reservat.
El problema que va a haber es que, claro, la lona está allí, dale. No, sí, predeterminado. No, es predeterminado. El problema que va a haber es que todo el llamamiento este que se va a hacer para que gane la afición, pues bueno, cree que Toches de la Peña van a portar algo, van a portar y claro, se van a sentar en lo de la. Yo portaba, por ejemplo, a 6 personas que se asentaren allí. Claro. Va a ser uno de ellos, si sí, es que me había miedo del bombo. Claro. Seguro que. No era dono. Era un atre, pero seguro que me va a dir. No, pero que bueno, que entre Toch se van a sentar Toch ahí y lo vamos a omplir. Y al final, yo últimamente ve que el básquet mejor plantat. Sí, yo también. Vais de todo y estimes tranquilo, en pumen echar a su edad. Volía anunciar la nueva retirada del Magolle. Bombo de tal, pero no sé. Vais a donar una oportunidad. Hombre, esperate al final de la fase, ¿no? Yo qué sé. El bombo sí, hay que cambiarlo. Yo, el bombo se abre, pero está obert. Está obert. Mira, es que me fui todo, es que me fui todo mal. Todo mal. Está todo fet mal. El bombo y el que toca también hay que cambiar. No, es que a mí no me cambia ningún, es que me n'aniré, porque lo que no puede ser es que el bombo no va, lo que no puede ser es que bombo toque el bombo y molesta algo, y lo que no puede ser es que yo estic tot un any ensenyant quatre cançonetes a tots. Dis-ho ben clar, això. I ve la xaranga i ve la xaranga i em fa la mà. No, pues ya la charanga al tapa, la charanga al tapa. Yo no puedo estar, uno no puede no trabajar. No puede trabajar así. No puede desarrollar, no puede desenvolupar todo, o sea, el seu. No, y desde así por decir que sí, charanga sí, pues no, charanga no. La charanga mochafa. Charanga son mochafa. Estén loco. Lo que costa la charanga que son conscientes de la tontería tan grande que estoy diciendo, ¿no? Yo pensé que lo que costa la charanga es que en tickets a la falla, en tokens. En token repartits en la penya bigotet, vos animem més. Això, o a lo millor atachar un poquet junt a la charanga, clar. Ja sé, quedar un dia abans. Sí, però això mos la canvia tots els caps de setmana, perquè claro. ara ja és la mateixa, no? Jo crec que és igual, ja, sí, els dos últims partits crec que és la mateixa. Sí, no? Vegades que han vingut els mateixos. Jo crec que són els mateixos, sí. I a més és que animen i fan els sonidets quan falla o quan encerta el tir lliure i aquestes coses i fan som fort. No, animen, però... Anticharanga en el bàsquet som fora, som... Que més deu contra... Pro charanga total dies de partit. És més, avui juguem contra Infante, avui espere que n'hi hagi charanga, perquè si esperem avui a la penya del bigotet un dijous a les 8 i mitja, anem a veure què passa. N'hi haurà més gent... N'hi haurà més gent... Que el dissabte passat. De la penya? Siga de la penya. De la penya. No us fa falta charanga. Has vingut avui en un ànim molt de polèmica, eh? Polèmica no, és que anem a veure, és una cosa que anima tot el món, demana la charanga i ara tengo que vindre el que toca el bombo i quatre més a dir que no mola, si és el millor que n'hi ha en el partit. Vosaltres també. I he de dir que sempre vos anime a que estigueu ahí i que canteu allà de Telesafor, que vos va sentir l'altre dia. ¿Dónde está Marco Oliva? ¿Dónde está Marco Oliva? No, però... És el nostre càntic, Fabri. Mos encanta. No, però ara en serio, me encanta que estigueu, però anem a veure, no podeu dir que no estigueu la charanga, anem a veure, que m'heu contat. Que no, però charanga total. Bueno, jo estic segur que el 90% de la gent... Aleshores, molt bé, d'acord, però a veure, jo soc molt pro músics i molt pro tal, però joder, és que enxafen un poc i a mi, pues... I el moment que deixo el bombo i dic, me'n vaig en l'andeta, que està ahí, per això hi el coach, des de baix vigilando tot, me'n vaig en ell i m'entera algo de bàsquet. Claro. Però charanga en temps mort i descans. T'ací un... No, ha sentat càtres a la vegada. No, és que Merlo quan parla és increïble. És tajante, és pum. Fantàstic. Tens mort i descans. No fa falta més. Per això estem nosaltres, no? Per animar, no? Que mos toquen ahí, tira-te la moto. Tira-te la moto, no. Nosaltres volem tocar d'un dia bàsquet. Ja està. Però no se saben tot el hijo va, no se saben tot les cançonetes. Que vinguin a assajar ells nosaltres. Utiel Requena, Jovijo, va, és que aquestes coses són l'essència del pavelló. Liam Maguire i coses, cançons mítiques que són de la part de l'ADN de la penya bigotet. Hi ha algun jugador que no tinga cançó? Sí, Llopis. És que Llopis ja el vaig dir l'altre dia, que la rima de Llopis... En què rima és Llopis? I Rodilla, què? Bueno, che, noyet o algo... No. No sentes tanta cara. Illa, Rodilla, Maravilla. Ja està, veus? Ja... Rodilla Maravilla. Mira, parlant de Benidorm, Villa està en Benidorm, per cert. Correcte. No té res a veure, però m'ha vingut... I què ha passat en el Prado? No, ja està. Estàs parlant de tonteries, doncs jo vaig parlar de tonteries. Què ha passat en la falla del Prado? A més, que no... Ostres, anem a veure, anem a parlar de bàsquet. Qui és el nou president? Ja sabem qui és el nou president. Parlant de Rodilla, tornant un poc a la senda de l'essència del programa, parlant un poc de Rodilla, destacar el partit que va fer el Chicón. Molt bé, eh? Molt bé. Va fer els seus 7 puntets, va jugar
arriba 20 minuts, i això, i va... He de dir que a mi, si he de destacar d'este partit a dos jugadors que a lo millor no estan entre els tres, no he vist les imatges de qui són els tres millors jugadors, estos que passen sempre les xarxes del club, no? Però jo, si tinc, per lo que vaig veure, per sensacions, ja no per números, Borja Soriano i Marrodilla. Jo em quedo en aixos dos. Evidentment, Javi Soler, està molt bé, Borja Soriano, els habituals, no? Que esos estan tots bé tota la temporada i m'alegre molt de que passe. Però d'este partit m'agradaria destacar, per lo inusual, a Borja Soriano i a Marc Rodríguez. Borja Soriano ha pegat un passet endavant i la veritat... I més en la baixa de Vera. Lo qual crea una pregunta, no? Que és que l'altre dia ho parlàvem, no? Ara anem a la fase de ser. Bueno, volem jugadors, almenys es parlava, no? De que hi havia algun hueco, alguna fitxa... Bueno, ahí es diu de tot. Clar, aquí lleves. Aquí lleves, perquè... O el poses en quina posició? Perquè és la pregunta clau, al final, perquè nosaltres no estaria mal una incorporació d'última hora per a... No, que no es pot, no? Però no, ja sí, no sí, pot. Sí. Ah, se pot? Es pot, si hi ha una lesió de llarga duració, si no, no. Tinc jo entès, va. Tan, exclusiva. Jo crec que el guanyem. Qui es farà lesionat? Però això va, hi ha un part mèdic, no? No, contar. Vaig dir-vos una cosa. M'encanta que s'engaixi amb no. Fes aixina i fa... I si no... I si no... Vaig dir-vos una cosa. No sé si estic patinant. Igual. I ahí lo dejo, ja està. Ja està, però jo crec que algo es parla, va, el dissabte. No, que pot ser, que jo no te vaig a dir... No te vaig a desmentir. Home, Marco Liga no, que Marco Liga no ho sap tot. És lo que han dit, sou periodistes de rigor i que esteu a sabentats d'absolutament tot. Em tindria que anar a un altre post a preguntar, però... Bueno... La informació que tinc, que però sols es pot fitxar ara, des del 28 de febrer, sols es pot fitxar si tens una baixa de llarga duració. I Rafa Llopis, que es va veure quina baixa tenia, no tenia més de 3 setmanes. I per a que n'hi hagi una baixa de llarga duració, mínima de ser de 4 mesos. Segons les bases de la federació. Eixa informació és la que jo tinc, però... que és la legal. Ara, a partir d'ahí... Ahir... Cuchicheos, això ja sabem... No, però que pot ser, que vull dir que no, vull dir que no tinc raó. No vull ser jo el que vinc a la televisió a dir coses que no són, però... Però algo se cuece, vas dir? No ho sé. Què t'ha arribat, a veure? No, ara ja no puc parlar. És informació, és opinió. És informació, és opinió, no informació. És informació privilegiada. Sí que és de veres que es va xerrar això, Sí que és de veres, no... Vaig a desmentir-lo, A on ho vau xerrar, en el bar? No, en la grada, en la grada. No, en el bar de l'eix del Benidorm, no vam parlar. Jo sí que ho ha sentit. Jo no vaig sentir això. Pues bueno, ja veurem. Al millor estic liant. Ah, però bueno, de totes formes... Al millor demà ara tinc missatges amenaçadors de què has dit? O tal? No ho sé. O igual estan tocant... Vaig jugar? No, però jo... No. Vaig jugar tu no crec. Ja, tio, ja es m'ha tocat. Què estaves dient? Bueno, jo puguia algo del partit. No, clar. Sí, jo anava... Per fi! Precisament anava a portar algo d'això, però se m'ho oblida. Que la xaranga no... Que em va agradar molt Joan al final del partit. Es va acabar dos triples, crec que va ser, o jo tirant-me-la de tres. Però em va agradar que tornara a notar, a veure-lo un poc content i a veure si s'enganxa. Ell sobretot. El més important, el millor fitxatge seria Joan Hernández per a la fase d'ací. I Jovi també va... Crec que va fer 3 de 3 en tirs de camp i va donar un parell d'assistències bones que, bueno, al final si va agarrant confiança cap a la part important de la temporada, pues bueno, uno més que tenim per la causa. He de dir que jo en Jovi tinc una forma de veure-lo i és que en ell m'oblide sempre de les estadístiques. Perquè en els números però la feina que fa Jovi Merencio, ostres, és una locura. Després tu vines les estadístiques i potser té un... o la valoració negativa, o té un 3 o un 5... Ostres, però la feina que fa a nivell defensiu és brutal. Jo crec que tot l'equip, no? Bueno, al final... Se ho té que creure més, Jovi, per mi. No, se ho tenen que creure més uns quants. Bueno, se ho tenen que creure més uns quants, és de veres. Però en el cas de Jovi jo penso que sí. Penso que és un tio que és més bo de lo que ell se creu que és, inclús. Estem parlant d'un canter al Real Madrid, Que no està qualsevol. No, però és que ho dic de veres. A mi és dels meus jugadors favorits, però és de veres que jo a vegades veig que n'en fa dos triples que te'ls falla. I si hi ha cap baix. I si és com que se li clava un punt de pressió i ja el temps l'ha perdut. I ostres, i dius, a vegades té que creure-se, perquè és que és bo, és que té que agarrar i que n'en falla 5, és que té igual, és que no importa, és que eixirà el 6è i el 7è i eixirà, i des d'ací, Jovi, a morte.
Felicitarlo també, aquesta setmana. És un personatge que sí. 23 anys, tio. No, qui es pillara. Aixina com tots van celebrant, dic, ostres, que són tots molt joves. Sí, però sí, estan prou cascats, en veritat. Perquè és de veres, Jo, Jovi, perdona, tio, però no tirava 23 anys, tio. Jo en 23 estava més jove, jo en 23 estava molt més jove. No vos crec. Però... No vos crec a ninguno dels dos. Crec que el major de l'equip és Rafa Llopis. Sí, Rafa Llopis, un xaval, i és de crec que té, és de 93. Sí, de la meva edat, ell. Del 93. Sí. Flipa. Bueno, pues tu te'l m'has rebentat. Jo, mira, ara anem a fer una cosa. Fotos de quan teniu 23 anys. No ara, veure, en este programa, les sinó... Busque. Les busqueu, les envieu i les posem en xarxa. Jo pensava com jo 25 quilos menys, imagina. Ja hi estaria, però... Un desastre. Bueno, anem a deixar-nos de... I lo de la ola, que... Ahir Ripoll va estar bé, no? Va ser... Sí, sí. Ahir Ripoll va estar bé. Es va ficar en modo Toñín el Torero ahí a dirigir el... A dirigir el cotarro, va començar la ola, no? De la grada fans, estava en la grada fans. El van apretar. Me va recordar, no, me va recordar el playoff, o sea, aparte de l'ambient que n'hi havia, només vam entrar, només vam entrar, que, clar, el que parlàvem l'altre dia, no, normalment la nostra banda de la grada està plena, però la que se veia més buida i tal era la d'enfront, però la d'enfront l'altre dia estava tot pel·lícula. No sé si seran les 1.200 persones o s'han flipat ahí, s'han tirat de la moto, però... No, no, de veres que això sí que vos puc assegurar, i posa pràcticament la mà en el foc, es compten una a una. Buah. Totes les persones... No, que anaves a dir, ha estat jo en la tele i contant-los... No, n'hi ha una persona que és el director de màrqueting i comunicació de l'Unix pel Bàsquet, que sempre que està les conta una a una. I va contar, si no recorde mal, 1.167. Bueno, pues... No broma això, vamos, fantàstic. Recordes playoffs, totalment. Ripoll al CES. Ripoll. Explica qui és Ripoll, perquè sempre em passa el mateix. No, jo crec, sempre amics clar, ja, no? Ja, però és que em venen amics meus que no són de dia del dia a dia i diuen, qui és això? Jo vull saber la iniciativa del... Bueno, ara contem qui és. Sí, no, bueno, és membre de la directiva. Membre de la directiva i a priori president de la penya. I a priori president de la penya Bigotet, que per cert, li van treure, crec que va ser veritat, va ser treure les pancartes de Ripoll Go Home, perquè som aixina de cabrons i l'odiem molt i ja està. Però volem molt també. És president, això és un tema que jo vull també... Fa temps que volia comentar-ho. És president, diguem, honorífic, però en els papers... Si n'hi ha els papers, a mi em van dir que era Juanma Menacho, el president real. Sí, el president de la sombra. Sí. Bueno, també hi ha els discursos quan hi ha els col·laboradors i estan Mònica Noveroles i està Javier Ripoll al costat. Ja. Què passa, Javier Ripoll? Què passa ahí? Què passa ahí? A Javier Ripoll li agrada més un micro. A Mònica no li agrada molt l'exposició. Ho sé, soc conscient d'això. I a Ripoll li agrada. Entonces compensa. Què va passar en els cartells? De qui va ser la iniciativa? Va ser conjunta de tots? Jo no sabia res. Aquí. Va ser Berna Martínez. Sí, va ser jo. Jo no sabia res. Jo me'ls vaig trobar, Va gastar bé. Sí, pel grup van passar una foto que posava Ripoll Go Home i pues, la vaig voler escanejar, vaig traure fotocòpies i... Era una sorpresa, però la va veure abans de que ho traguérem, ho va veure en el bar. Així no, estàvem mostrant-se-ho entre dos i ell va veure i va dir, què? Ah, pues es va fer el sorprès, ho va fer bé. Sí, ho va fer bé, la veritat. Bon actor, també. Sí, ho té tot, clar, ho té tot. Ja tenim bar, gràcies, la part que siga. Sí, bé, ja... Va canviar la concessió. Va fer efecte el que vam demanar així. Tot blanc, sí. Pareix una farmàcia. Necessiten un dissenyador d'interior. Al final cadascú tira sempre... No, home, pareix una farmàcia, allò. Pareix que no sé què van adonar-te, una cervesa o un paracetamol. En tot el meu carinyo i respecte, però penso que les coses poden fer millor. Bueno, si tu d'això saps un poquet. I sobre el que és el club i el que ens ve per davant, partit avui, partit del dia 15, partit contra Llíria... Ostres, tenim ganes, no? Partit 7. Jo crec que aquesta pregunta l'ha feta les 3 vegades que heu vingut. Però és que ara és real, ara ja és oficial. Es juga contra Llíria, 29 d'abril. Víctor Rubio, candidat del PP de Berrandia. Bueno, està ahí com a director general. D'esports. Junta, Ximo Mas, però no anem a entrar en eixa vessant. Per favor. Que pronto t'ha tallat. Por favor.
Vamos a hablar de deporte. Bueno, al final. Y, bueno, pues a de lo que vos tenés la gana, evidentemente, pero. Ya está, ya no le sale. Ya está, pero bueno, sí. Yo no estoy. No, pues a Víctor Rubio, pues será líder si Charem lo mismo. Y habrá tensión. Y si partido comes dos, estén clasificados. Van Dier en la. ¿Te recordes? Yo Van Dier en la. Víctor Rubio, Serite que reconocer, que es el. Cree que es el entrenador más longevo, ¿no? De la. Del Unispel Basket, tal, pero durante 40 minutos. Tres partits en zona que li van donar 40 minuts, o 300 i pico. Durante el partit, pues no li desitjarem lo millor. Quan acabe el partit, Víctor Rubio a muerte, ja està, però durant el partit... Jo ja tinc una relació personal i bona i... El nostre míster és el senyor Mesa. El senyor Mesa. Con Mesa a muerte. Però ja no Víctor Rubio, que evidentment també... Perquè al final és el que forma... Què ha passat i per què el senyor Mesa no està així? Va estar ahí. Ah, mira, ara parlant del senyor Mesa. Bueno, no vaig a fer-lo en anglès, ¿vale? el missatge, no. Però... Ah, n'hi ha missatge avui dia... també, eh? No, sí, però no, però estic en castellà. És que l'altre dia vaig començar a dir-li una cosa que... Vaig començar a parlar en Mesa i ens van tallar la conversa perquè la foto de l'equip esta que se va fer. Entonces ara després me deixes acabar de dir-li... Ara que està allà, tira-li. Pues mira, i Mesa, és la càmera. Esa és mi càmera. Mesa, buenas, Alejandro, ¿qué tal? Como... Empecé a decirte el otro día que para mí eras como Ronaldinho hace 20 años en el Barça. Nos has devuelto la sonrisa a los habitantes que les gusta el baloncesto en Gandía. Entonces, desde aquí agradecértelo. Hombre, claro. Se me dona millón en castellá que en inglés. No, yo creo que no, pero ¿no? continúa. Y nada, eso, agradecerte que nos has devuelto la sonrisa. No es que viniéramos de una época oscura, pero bueno, estamos mejor que antes. Y aspiramos a eso, a la Le Plata. A veure, jo tinc... Molt bé, un aplaudiment i segur que Alejandro Mesa... A veure, ha sigut molt, molt, molt lligat al parlar de Víctor Rubio, després molt bé, no sé com ha quedat... Anava a dir-te... No, a veure, que està molt millor que... Home, vull dir, que està molt millor que antes... Volve a l'andete. Té igual, deixa-ho ahí, té igual, està molt bé. Bueno, ahí se queda, tu apoya'm i ja està, o sea, vull dir... No, així cada uno opina el que dona la gana. Víctor Rubio, història del Gandia, el nostre míster ara és Alejandro Mesa, a muerte con Alejandro Mesa, ja està. Lo está haciendo muy bien. Home, per supost, són vides paral·leles, o sigui, vull dir, primero, ja se veurà qui és millor. Si el dissabte vam tindre 1.200 persones front al Benidorm, encara que jugàvem el que jugàvem, quantes persones hi haurà front a Llíria el dia 29? Por la gente. Pues yo no estic. ¿Tú creus? Bueno, pues per allí. ¿Cuántas personas? Ver, pues el ambiente ha de ser... ¿Veus per què no tinc que ser el bombo? L'ambient ha de ser mínim el mateix. Deu ser mínim el mateix. Correcte. A més, es juguen dos partits en Gandia. Si es juga en Gandia, que a priori jo entenc que sí, es jugarà avui front a Infante i el dia 15 front a Pegastri, jo entenc que es guanyaran els dos partits. Es juguen dos. Vull dir, els segons que juguen entre ells també es juguen en Gandia. Ah, sí? Sí. Ah, això ho sabia jo. Sí, sí, sí. Bueno, que en Gandia queda primer. O sea, queda primer com a estadístico. Està el negatiu. No és el que estic dient. Si es guanya avui contra Infante i es guanya contra Pegastri... Si es guanyen estos dos partits de lliga regular que queden i el enfrontament contra Llíria és en Gandia, l'altre enfrontament en 3 segons també es juga, ho organitza Gandia. Pues mira, toca, mirarem. I ja si mos donen la fase d'ascens, pues... I si obri el bar? No, és broma, però anirem... Sí, bueno, és broma, però... No, però bueno, aquí el porta, que l'obriga. Anirem a veure, no? Sí. Esperen com vol. Però si has dit que no vas a veure el del Giri, vas a veure el d'antes. És que estic així, estic de fora de viatge. Però entonces tampoc aniràs a veure ell, eh? No, també té raó. I la fase d'ascens com està? Què va dir Lídia? Pues mira, hi ha una informació que a mi m'agrada molt, he de dir... Tens exclusiva? Lídia Morant em va dir que ja està reservat el pavelló per això és 4 dies. De l'11 al 14 de maig. Que això està reservat ja per si de cas. Però hi ha una informació que sí que m'agrada molt... Dinero. Bueno, hi van a posar diners, evidentment. Però sí, n'hi ha 10.000 euros de remanent de tresoreria esta temporada per part del club. A part el que puga ajudar l'Ajuntament. Però no, n'hi ha una informació que sí que és de veres que m'agrada molt. I és que, de forma informal... no formal, no oficial, però de forma informal, la Federació Espanyola de Bàsquet ha cridat a l'Units pel Bàsquet Gandia per a dir-li demana la fase. Ojo! Ojito, eh? Ojo, eh? Pues... A més de tindre ja el pavelló reservat, les samarretes de Puchari estan també de l'any passat. Es que es el número uno. Pero qué vos sembra que la federación va pues, a decirle de si, si eso es deberes, que no dubte, porque si no hay información que tú tens, evidentemente. No, Dios, mira, será verídica. Va a decir el director esportivo, el dilluns, en ser deportivos Gandia, salva como. Pues
favor. Hombre, buena señal. O sea, a pues, priori. Pues, va a reserva. Pues sanarme a. Bueno, yo, van a hablar de eso también, ¿eh? Del, de los posibles destinos que ya bien. Huelva es uno. Bueno, Huelva. Logroño. ¿No? Logroño, es va a parar de la calle Laurel. Es va a parar de la calle Laurel. Logroño está Murcia. Ahí. Logroño está ahí. Murcia, Murcia aquí. Murcia. Aquí. No, Murcia, pero aquí. Me acaba de inventar. Si Uca me queda el, fuera. El, y Tarragona Jairín tampoco. Es que da, bueno, Jairín está. Tarragona bien. Tampoco. Lugo. Tarragona. ¿No? Lugo está más allá. Yo qué sé. Es van a ir varios, pero a mí agarrar el coche y no nunca de semana tampoco es mala, ¿eh? Son 4 días. Pues la moda nos mata, pero vale, sí. también. También. Ya, pero mejor en Gandía, ¿no? Hombre, si es fan Gandía, desde luego, mejor. Sí. Ostras. Pero es que no busquen, no busquen a queixarnos absolutamente todos. Claro. Som super haters, güey. Está, está teni... Berna, tenim a Berna. Que tot li pareix mal. Ho tenim tot, ho tenim tot. Quan li vaig dir, quan li vaig dir l'altre dia a Omar Ló, tenim paella, tenim a Rafa Alfort, tenim xiringuitos. Ocupació hotelera, ocupació hotelera, platja, que per cert, cultura... Que per cert, Omar Ló no em va fer ni puto. No, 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 la veritat és que no... Ni el... li, em va donar me gusta al tuit, ja està. Ni el Salamanca... El Salamanca no, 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 res, el, no, res, no, res, no, res. Ni el Ponferrada. No hubo feedback, no hubo feedback. Ni el Ponferrada. No, res. Farem força. Jo dic, anem a etiquetar-los, a veure si... No, no, res, no, res, més sosos, més sosos. Jo dic, un, jo què sé, una receta. Enraven 40 persones al pavelló. A veure los ais, perquè són sosos tots. Claro. Ostres, però els números d'Omar Ló estan sentes per tot. Sí, sí, sí. És l'únic que manté el Ponferrada, eh? Sí, correcte. I així imagineu-se. Bon. Ja vindrà. L'any que ve. Li cantarem. Tenia que anar pensant. Faré força perquè vinga l'any que ve. Ja vindrà, ja vindrà. Primer, primer pugem, primer pugem. Però Berna, tu penses que pugem? Mm. Oh, és que aquí l'ho preguntes. Es, està, gasta, està, fent com, sí. Està fent com Tomàs Roncero, sí, està sí. Gastant el contragafe. No, per què gastar... penses que... I en això anem acabant que ja portem mitja hora. Per què penses que no pugem? Perquè no he vist l'equip en moments importants que no... En moments importants com UCAM, en moments importants com Molina, a domicili, no, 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 no. En moments importants com UCAM. Lucentum, en moments importants... En què moment no els ha vist? En Archena? Clar. Vull dir... En el més en important. Archena era important. En, to, en tot en contra, en tota la pressió, ahí no van estar... Un partit? Pa mi, sí, sí, per mi, per mi. Calla, per de veres, és de veres. Vull dir, tu te n'has anat a, al pavelló sí, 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 de Camp Múrcia, te n'has anat al pavelló de Molina, te n'has anat al pavelló de Lucentum, te, o sea, te n'has anat a pavellons grans, a llocs en gent, te n'has anat al pavelló de Benidorm, te n'has anat al pavelló, vull dir, i has guanyat tot això, i damunt, amb una contundència espectacular, i m'estàs dient que moments importants no han estat a l'altura. UCAM, conferència catalana, és octavo o novè. Per favor, estem parlant així d'equips que... No, no, l'opinió cada que no uno... No, no, no. Antoni Daimiel, tu, creus a tu. No, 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 se, es, no, es, no es conya que, la, que, la, que el grup... Joder, vale. No, es, no es complicat, això està clar. No, vale. No és complicat, però crec que és més complicat que la conferència A. Ah, però, i, de llarg, però, i de llarg. I de llarg. Ojo que... Bueno, va, es que no. Y de los galones es volan ahí. Yo confío a muerte, mira, confío a muerte en el UPV a partir de UPV Gandía. Confío a muerte en el equipo, pense que para reventar o que tengan la fuerza, que tengan energía y que mentalmente tengan el coco en el puesto, tener equipo, tener fuerza, no os fa falta ninguno, no existen cap jugador més. Alejandro Mesa ho ha dit ahir, ho va dir en la entrevista, que han estat mirant un munt de jugadors de moltes posicions i al final no han trobat res que els quadrara, con lo cual, si l'entrenador, que és el que més sap, confia en lo que té, qui som vosaltres per a que som aficionats de... que no tenen ni punyetera idea de bàsquet. M'encanta, i en la pròxima barra lliure de bàsquet, Bernal. Això, podem parlar de l'últim ja d'això? Sí, sí, ja de l'últim programa, exigències nostres. No, sí. Vale, d'acord. Sí, sí. Una a taceta, no? Una taceta. Qui és el jefe? Qui és el jefe? Qui és el jefe? A mi que em fiquen en plantilla, sí, ja. Jo me'n vinc quasi tots els dies a parlar. Sí? Sí, jo me deixo... Yo ve, yo ve. Yo no vos lo recomiendo. No. No, ¿pero qué? Bueno, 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 bueno. Oh, bueno, bueno, bueno. Ahora, yo sí que digo. Vale, va acabando. Programa especial playoffs. Home, sí. Ah, no, algo faremos. Programa especial. Sí. Me la tirem. Programa no. Especial en pista playoffs. En pista, sí, conexión. Algo, vale. En pista. En directe. Pero en champiño en más y un poquito de. Y el equipo de public. Invitados y el equipo de público. No, ya, a mí no era un micro de ellos y nem fent connexions. A mí me agradaría que no, corresponsal, corresponsal. No, yo no, yo a quien corresponda. No, nem a dir, de veres, mira, me agrada vos agarre porque me agrada molt la idea y esas cosas me agradan molt. Semana el de... cámara se está riendo y todo eso que eso, no tenéis ninguna seriedad en este programa. 11 es dijous, pues la semana anterior. La semana anterior, la primera semana de maig. Sí, la semana, primera semana de maig, no sé què cau dijous i aquesta setmana. Pues si 11 és la setmana següent, pues 7 menos.
4. 4 de maig. Programa en el pabellón. Ostras, programa en el pabellón. Mira. Mira, mamorrón y todo, ¿eh? Programas, ¿no? Programas. Director de esta casa. 4 de maig, programa en el pabelló. Estic jugant-me-la jo així, eh? I gràcies programa també. En el pabelló, aneu buscant publicitat, nosaltres posarem tot el que faci falta per estar allà. Gràcies per, també per el que has dit antes, que portarem les regalades samarretes en el logo del... No, tot això jo ho he dit. I anem a fer un programa molt xulo, previ a la fase d'ascens. En diferents barra connexions. Lliure. En diferents barra lliure. Barra lliure. Vale. Algo no. ¿Os agrada? Es que a mí eso de nadar per ahí en el merchandising me agrada. A mí no. Claro. A mí no. Es más, yo si no hay una cosa que no vaig a fer mai es obligar-vos a portar polos de la barra lliure. Y fins así el programa. Moltíssimes gracias, Berna Martínez. Uy. Moltes gracias, Adrià Camarena. Eres el mejor, tío. Gracias. Eres el mejor. Albert Alandete, y moltíssimes gracias a vosotros por estar ahí. Tornem. Moltes gracias. Amb més bàsquet.